Benvinguts una setmana més a la Conversa Televisió del Berguedà. Som a la recta final d'aquest 2015, es pot dir. Queden poques setmanes, novembre, desembre. Una època durant la qual les persones vulnerables necessiten més ajuda i també hi ha més iniciatives per aconseguir els recursos necessaris per pal·liar aquestes mancances. Es tracta d'aquesta acció-reacció, podríem dir d'aquesta necessitat solidaritat, que una cosa ha de compensar l'altra. Avui en volem parlar a la conversa, juntament amb altres qüestions, amb el rector de Berga, mossèn Marc Majà. Benvingut, mossèn Marc. Gràcies. Vostè travessa la parròquia i de Càritas, coneix la situació de moltes famílies necessitades degut a la situació actual. Un fet que ara s'accentua amb l'arribada de l'hivern, perquè doncs, la majoria d'aquestes famílies utilitzen l'electricitat precisament doncs per escalfar una mica l'habitatge, és potser l'energia que tenen més a mà i no pas altres. No? Aquesta situació ha millorat, ha empitjorat com està respecte a altres anys. Què és el que detecteu? Bé, jo del que puc descriure és bàsicament, com has presentat bé, les persones que atenem des de Càritas. També en l'àmbit parroquial agafes un arc on pots veure, conèixer una mica famílies o col·lectius concrets i pots intuir una mica quines són les dificultats, però sobretot Càritas parroquial. Llavors, a Càritas sí que s'ha notat, esclar, des de l'inici de la crisi 2008-2009 fins al 2013, que va haver-hi un creixement constant de peticions de gent que venia a demanar un cop de mà, sobretot amb aliments, un creixement que sorprenentment va anar més marcat per la demanda de gent d'aquí que de gent de fora, tot i una mica el tòpic de que Càritas majoritàriament ajuda a un grup particular immigrant, doncs curiosament amb la crisi ha estat més gent d'aquí, potser no estrictament de Berga, potser gent de les Rodalies de Barcelona que ha pujat aquí, no?, que han vingut a demanar un cop de mà a Càritas i de ben segur a serveis socials o mans per l'acció solidària dels evangelistes o qui sigui. Llavors, amb els aliments és on nosaltres tenim més espai per parlar amb la gent, conèixer una mica quin és el quadre familiar, laboral, d'història, tal. Va haver-hi un pic fins al 2013 i el 2014-2015 ha baixat una mica, en part, molt lleument, però ha baixat la quantitat de gent que demana un cop de mà. En relació a la pobresa energètica, que és la qüestió que em demanes, potser el que més és a subratllar és que és una cosa que es cronifica molt. És a dir, les persones per trobar aliments, tenen els aliments que des de Càritas intentem doncs, oferir o altres llocs, però, esclar, subministraments vol dir diners. Ja està, aquest és una mica el problema. I quan una situació d'atur es cronifica, la situació de falta de diners també es cronifica. I com que l'única manera de poder atendre els subministraments és amb diners, doncs aquesta situació s'allarga. No? I cada cop que arriba hivern, de fet ja quan arriba una mica el curs escolar, que en famílies amb nanos vol dir despesa, ja és una mica, ja és com el toc de trompeta de dir ai, ai, que s'atancen les despeses grosses, no? Perquè vulguis que no, serà llum, serà gas, serà l'aigua i en alguns casos també serà el telèfon internet, que ho considerarem una cosa ja de nou luxe, però sí d'un cert benestar, però és veritat que avui en dia a l'ensenyament, quan un nano ja està a l'institut, és cosa complicada no tenir internet, no? Hi ha alternatives, però... Per tant, el que notem sobretot és que es cronifica i això ho fa difícil. No? Càritas, amb serveis socials, el que intenta és acollir sempre, conèixer el perfil de la persona o la família que té al davant i intentar veure si amb fons propis de Càritas, materials o amb coordinació amb serveis socials, amb els diners que des de serveis socials poden arribar, doncs oferir un cop de mà. Que aquesta pobresa energètica s'ha convertit una mica, no ho sé si amb el cavall de batalla, no? En el principal actiu o a la principal demanda, com comentàveu fa un moment. Sí,
O sigui, aquesta necessitat que dius, clar, per exemple, el tema d'escalfar a casa a l'hivern és una necessitat molt imperiosa, no? Sí, es podria dir que ha canviat una mica la fotografia del que podríem imaginar com una persona o una unitat familiar en situació de pobresa, no? Que és que la fotografia seria més faltar menjar i roba, no? Que certament aquesta seria una mancança bàsica i per tant terrible, no? Però el que passa avui és que podríem dir majoritàriament menjar i roba els mínims estan coberts. Coberts d'aquella manera, perquè després hi ha tot el tema de els menjadors escolars, les subvencions que s'han de buscar, perquè si els nanos no mengen a l'escola, hi ha el perill de que el que mengin a casa sigui poc variat, poca quantitat, i això és un risc real, i que tractant-se d'infants o adolescents s'hi ha de posar particular atenció, no? Però ha canviat una mica el perfil, de la dificultat més de roba a menjar a la dificultat o el que fa com més cruent la situació de pobresa d'una família o d'un col·lectiu és que no puguin, que estiguin amb fred a casa, que no tinguin aigua calenta, no? Que no tinguin llum, que no tinguin televisió. És clar que ja no és una cosa de supervivència, però sí que a nivell social et deixa al marge. Et deixa al marge. No tenir accés a llum, a aigua calenta, et deixa al marge. Aquestes són les accions que es porten a terme des de Càritas per tractar aquest problema. També n'hem comentat d'altres, però recordem, també ho apuntava mossèn Marc Majà, que Càritas forma part d'aquesta taula d'entitats, aquest grup d'entitats que treballen de manera coordinada i que, diguem, cada una es responsabilitza d'una part, d'un sector o d'algun tipus d'atenció a les persones que ho necessiten. Oi? Exacte. Recordo quan vaig arribar aquí a Berga, em va sorprendre positivament que des de Càritas em van explicar que un temps enrere s'havien aplegat les diferents entitats socials de Berga amb l'ànim de ser més eficients, de, si es pot dir així, mirar d'especialitzar-se, o més que especialitzar-se, de prendre cura cadascuna de les entitats d'un àmbit concret d'atenció social i aquell mirar de fer-lo el més bé possible, no? De manera que si el que a vostè li convé jo ho tinc, doncs parlem, analitzem millorament el cas i donem resposta. Si jo no ho tinc, però sé que, en aquest cas Càritas, però sé que Grup Horitzó, Mans per l'Acció Solidària o el grup Creu Roja poden oferir aquest servei, doncs entre nosaltres fem xarxa, no? Pensem que és una manera molt més ben pensada, amb més visió, no? Que el grup de professionals, de voluntaris, que és el tresor de cadascuna d'aquestes entitats, coneguin bé el seu àmbit, el mínim d'oferir bé, i així puguin donar millor resposta. No? Cada any s'organitzen activitats solidàries de cara a aquestes festes. Hi ha grups de la parròquia doncs, que les organitzen, també hi ha altres entitats que n'organitzen, totes doncs, amb objectius molt lloables. Quines són les que hi ha previstes per part de grups de joves de la parròquia? Crec que algunes ja fa anys que es porten a terme, més o menys. Sí. Diguéssim, les que tenim per endavant, ara la típica ja dels darrers anys és la promoguda des del Banc dels Aliments, que és el gran recapte, no? Que aquesta no és específica de Càritas ni d'una altra entitat d'aquí Berga, sinó que ve promoguda des d'allà, i el que fem és distribuir-nos Mans per l'Acció Solidària i Càritas Parroquial, supermercats en els que fem d'alguna manera sensibilització i animem a que la gent aporti alguna cosa amb els aliments. Això es fa el darrer cap de setmana de novembre. Després ja ve tot el que sigui la campanya de Nadal de Càritas al carrer i allí conflueixen moltes coses. Pràcticament tots els programes de Càritas, siguin més d'educació, siguin més d'atenció material concreta, siguin més de promoció d'algun tipus, allà s'hi troben. Perquè sempre que Càritas fa una campanya al carrer, aprofita per fer publicitat, per explicar, per donar raó, per animar a fer nous voluntaris, per animar a nous socis, el que sigui, però també per accions concretes, no? Sigui des de la venda de llantions de Càritas, que fa molt temps que ja fa uns anys que es fa, sigui per la campanya de joguines, sigui per la capalla també d'aliments, sigui per guanyar, per animar nous voluntaris pel que és visitar residències,
les mateixes persones que estan a la visita de residències o la gent gran doncs fan com un programa especial de Nadal, fins ara s'havien fet pastorets, aquest any sembla que es vol fer una cosa mica diferent, però una mica cadascun dels àmbits de Càritas intenta també desplegar el seu arsenal positiu, no? Sigui material, sigui d'hores, no? També en el reforç escolar, també les activitats per a infants, adolescents, joves, el mes al mes, que és una iniciativa nova com una mena d'espai mensual per a nanos que no tenen massa accés a activitats extraescolars. Tot això per Nadal es reforça, s'hi dona, podríem dir, un tint nadalenc per procurar que cap nano es quedi amb l'experiència de viure uns mesos en el que tothom està en una mena de, no voràgine, però sí una empenta nadalenca i un que sembla que aquí no hi ha pujat. No? Sí, sembla que no hi sigui comptant. No? Sí, sí. Doncs Càritas en aquest sentit intenta com també guarnir de Nadal, però no el sentit de maquillatge, sinó el sentit d'ambientació i de to per facilitar que d'altres ho puguin viure. No? Ah, perquè això també és un tipus de necessitat, sobretot gent gran, el que dèiem a les residències, sí. I mainada que es troba, doncs, això també té necessitat precisament d'això, de sentir-se estimat, de sentir-se que forma part de la societat. No? I en aquestes èpoques això s'accentua més. No? Sí, la sensibilitat que és per aquí i, per tant, la conveniència d'estar-hi atent i donar-hi una resposta també hi és. No? Em descuidava abans també, certament, Mans Unides, que fa la tasca de sensibilització amb la injustícia i la pobresa al nostre món i també d'acció, no? Sigui per recollir diners, sigui per la via que sigui, també ja està preparant i de fet ja obre la seva botiga aquí al carrer Ciutat, que ja també fa uns quants anys, on hi ha articles una mica dels típics del mercat de durant l'any de Mans Unides, però també hi ha un espai més de Nadal, no? Tot col·labora, tot sí, ajuda, tot suma. Una mica, tot suma, sí. Podem dir, perquè també, i això no li treu mèrit, però diguem, aquests darrers temps es parla molt de les necessitats, fins i tot de la immigració que passa cap a Europa, dels problemes que tenen, que està molt bé, però tampoc hem de perdre la perspectiva de que de problemes en tenim també al costat de casa, sense deixar d'ajudar. Diguem, no es tracta de fer una cosa i l'altra no, sinó de tenir-ho tot clar, no? De dir, sí, hi ha problemes amb gent necessitada a cert lloc del món, però també en tenim a la vora de casa. Sí. Sobre això subratllaria una cosa que és 100% veritat. Precisament ara, fa unes setmanes, va haver-hi una reunió de la taula d'entitats, també amb l'Ajuntament, per parlar sobre la qüestió dels refugiats, que certament demana ser pensada i demanaria una acció i una resposta més àgil de la que de moment som capaços de donar. Però en tot cas, va haver-hi una reunió i allà van sortir algunes coses interessants. Una és que el grup de joves de Santa Eulàlia del barri, com ja se n'ha fet ressò a Berga, no? Ha fet una moguda important per recollir roba i altre material que finalment ha arribat, que va costar el seu sortir, però finalment ha arribat, això és per felicitar-los als joves que van estar promovent això i a la gent que els hi va fer confiança i els hi ha donat un cop de mà. No? I en aquella reunió també va sortir, es va parlar d'aquesta iniciativa i també va sortir molt la importància de aprofitar, en el bon sentit de la paraula, la crisi terrible dels refugiats per fer campanya de sensibilització i de consciència sobre quina és la nostra actitud, l'actitud d'una ciutat de Catalunya respecte a la gent que ve de fora. Que per no caure en una dicotomia falsa i que no ajudaria de que el refugiat és una mena de, per dir-ho així, persona hiperprotegida o que ja d'entrada hi tindrem una mirada superbenvolent, mentre que l'immigrant que ha vingut aquí buscant feina o el que sigui, doncs és aquella persona que més aviat li tinc una mirada sospitosa perquè vaig tenir una mala experiència, perquè el meu veí no sé què, sinó tenir una mirada més real, no? ni és un angelet del cel el refugiat, ni és una persona indesitjable l'immigrant, en absolut, no? Sinó una mirada més realista i, per tant, que comprèn millor la realitat i sap donar-hi millor resposta. No? Això s'ha vist amb el tema d'unir l'ajuda en fora i l'ajuda aquí. Tot i això hi ha feina a fer en aquest aspecte, sí, perquè sí. Són molts els tòpics i són molts els rumors, fins i tot aquestes campanyes aquests darrers anys per fer marxar rumors que a més no són certs, però que corren molt de pressa i que ens afecten. No? Ens hem d'empassar una mica, ens hem d'engullir una mica que els problemes són reals i que conviure amb els problemes és problemàtic. És a dir,
pretendre que tractar una realitat difícil socialment sigui aportar-hi la solució i prou, com escèpticament, sense afectar-te pel problema, seria molt maco, no? Però és bastant irreal. En el moment que t'apropes a una situació de problemàtica, de mal, t'esquitxes i veus que vols ajudar una persona que resulta que reacciona d'una manera diferent a la que voldries, que més aviat se t'empipa, tu penses, pues, si et vindria a ajudar. Però és clar, allà hi ha un problema i per tant potser el primer problema que té aquella persona o aquell col·lectiu és que no se'l comprèn o és que no se li ha sabut explicar. No ho dic per ànim de justificar sempre el qui té el problema, però sí per dir, crec que és de maduresa humana i social saber que quan intentem donar un cop de mà o respondre justament a una situació problemàtica, ens enganxarem una mica els dits, perquè és tot plegat és complicat, perquè estem en un món on les coses no sempre són com haurien de ser, i posar-s'hi t'esquitxa, sí. Doncs Marc Majà i Guiu va néixer a Miralcamp i va ser ordenat sacerdot el 30 de desembre de 2007. Uh-huh. Ara fa 3 anys que Marc Majà és el rector de Berga, el setembre crec que els va fer, Marc. Uh-huh. Com ha anat aquest temps? Com veu la ciutat i la seva gent després d'aquest temps? Perquè, clar, una cosa és aterrar aquí a Berga, uh-huh, però l'altra és conèixer això, el dia a dia, la realitat, la situació. Com ho ha viscut? Uh-huh. Bé... Com he dit alguna vegada quan se'm pregunta això, jo estava content quan vaig venir i estic content ara que porto aquí 3 anys. Com veig la gent ara respecte abans? Pot semblar que ho dic per dir, però doncs mira, bàsicament és que me'ls estimo més o us estimo més, perquè quan convius, quan coneixes, quan veus coses, bé, tot això són realitats que et van com impressionant. No necessit de deixar-te estorat, sinó necessit que et van deixant petjada, et van pressionar. No? I això sempre està bé, perquè en el fons conèixer l'ésser humà, conèixer un col·lectiu humà és una cosa supermaca. No? De fet, una mica és una de les essències de la vida. Estem fet una mica per relacionar-nos i poder estar com a capellà a un lloc és realment estar al costat o estar relacionant-te amb molta gent. I la parròquia té una bona vida associativa i solidària en aquest aspecte? Ho dic, això, els grups que hi ha, i sí. com ho ha vist això? Sí. Diria, hi ha com una doble cara d'una mateixa moneda. Una té molt més pes que l'altra. La primera és la positiva, si ho podem dir així, que és que et quedes més aviat distret quan veus la quantitat de coses, d'idees, d'iniciatives que s'han pensat i s'han començat i es van pensant i es van començant a la parròquia i a l'entorn de la parròquia. No? Uh-huh. Sí, jo crec que en aquest sentit Berga i la seva gent és implicada. Això és bo, això és per aplaudir-ho. La gent té ganes, la gent quan veu una cosa s'hi posen. L'altra cara de la moneda, que en part és inevitable, i penso que el repte és portar-ho bé, perquè en part és inevitable, l'altra cara de moneda és que l'àmbit en el que jo em sento cridat o més capaç d'aportar alguna cosa, o on jo m'agrada ser-hi perquè aprenc, perquè escolto, perquè és on em trobo bé, hi ha el risc de que es tanqui en ell mateix. No? Com passa, de fet, en qualsevol, em sembla, associació cultural, econòmica, política, esportiva. Però a la parròquia també passa, no? I també veig que passa a la resta de Berga, no? Per fer la paraula que s'utilitza per aquí, no? Una mica les capelletes. Sí. Aquest risc sempre hi és. Llavors jo diria, sobre això, dues coses. Un, és normal que passi, perquè tothom té les seves fílies i les seves fòbies, per dir-ho així, o sigui, tothom sintonitza més amb un determinat ambient, i és que no està malament que estigui així. No? Som diferents entre nosaltres, la gent és diferent, doncs cadascú una mica dedica el seu temps lliure de voluntariat allà on creu que hi pot aportar alguna cosa i allà on es sent acollit, còmode i tal. Uh-huh. Això és, i l'altra cosa seria acceptar que és així i l'altra seria tenir sempre l'antena posada a que això no s'enrareixi. Que em trobi en aquest grup no significa que només ho fem bé al meu grup o ja no vulgui que els hi vagi bé a l'altre grup, que això són actituds una mica infantiloides, però malauradament els adults les portem bastant a sobre o sovint en moments viscerals apareixen, no? Llavors, per aquí no anem bé. Bé, el repte és una mica acceptar que hi hagi grups i
no deixar de treballar perquè hi hagi ponts, perquè hi hagi vasos comunicants d'ajuda, de mirada benvolent entre nosaltres i treballar, no? Molt bé. No sé si això és el que més l'ha sobtat de Berga o què més l'ha sobtat de Berga. Què és el que més, sí. Diguem, allò vostè ha dit, caram, això no m'ho sí, pensava. De tanta en positiu gent o en posada. Negatiu, sí, potser. Sí, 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 sí. Jo crec que el que subratllaria, no sé, això seria per rumiar una mica, però crec que la gent a Berga és tenaç, és a dir, dit la part potser més ombrívola de la tenacitat seria la tossuderia. És a dir, que quan una persona veu una cosa, segueix per allí. Quan una persona té un parer, déu-n'hi-do el que segueix amb aquell parer, que potser és argumentat i per tant res a dir. Quan una persona s'implica en una cosa, fins al final, això també. No? És gent d'una peça, en aquest sentit. En aquest sentit. Sí. I en quins aspectes, abans ho ha comentat, sí. Però no sé quines situacions, diguem, o en quins aspectes cal treballar més a la parròquia. Abans ha comentat que, precisament, doncs, una mica aquella moneda, d'una cara més important que l'altra, però no sé, a nivell de parròquia, quins són una mica els reptes? Jo penso, veuria com dues coses. Una és aquesta que ja hem parlat, la comunicació entre els grups, que hi és, però sempre podria ser millor, no? Però començant pel mateix rector, que podria promoure més coses perquè hi hagués comunicació. Però això sempre estaria bé, és un àmbit, el temps dona pel que dona, o el propi tarannà ho fa més possible o menys, això és una cosa. I l'altra cosa, ja parlant molt ara, pensant, per dir-ho així, com a capellà, com a creient, com a pastor, que és una mica el que ens demana, penso, el papa Francesc arreu i el bisbe Xavier, en particular a Solsona, també posa sobre la taula sempre aquest tema, no? Que és una doble faceta del creient, del cristià i de la parròquia, que és una faceta, estar allà on hem d'estar, allà on la gent pot esperar a trobar el mossèn, o el grup de catequesi, el grup de càrites, el grup de litúrgia, el grup de mans unides, ser-hi, i ser-hi vol dir atendre, escoltar, fer allò propi, fer allò propi, és a dir, el dia a dia, seria aquest àmbit. I l'altre àmbit, la segona faceta, seria una faceta una mica més amb sortida, una faceta una mica més propositiva, una faceta una mica més de convidar l'altra persona o l'altre col·lectiu a plantejar-se o replantejar-se o refrescar, en podem dir moltíssimes paraules, la seva fe. No? En el fons, la comunitat cristiana existeix per la seva fe, però també per compartir-la, no? Perquè vagi més enllà. Sí, sí. I en aquest sentit, el ser propositius d'una manera, evidentment, hiperrespectuosa, però al mateix temps d'una manera desacomplexada, o sigui, que un parli realment d'allò que el fa content, que li dona empenta, que en el fons el fa feliç i el mou a donar-se, i això tenir ganes de que l'altre ho tasti, perquè tastant-ho pugui dir, ah, doncs mira, m'interessa, em vull saber més, o, ostres, molt bé, però fins aquí. Ser una mica més, això, propositius, una mica més missioners, també aquesta paraula més cometes que faci falta, crec que és un repte, crec que és un repte. Doncs com a repte, també, sí. Que ja s'està portant a terme, hi ha la commemoració del centenari de la coronació de la Mare de Déu de Queralt, que aquí també doncs, hi ha el bisbat, la parròquia, l'arxiprestat, sí. Implicats juntament doncs, amb una bona representació de la societat berguedana, i em refereixo tant a Berga com a comarca, perquè la Mare de Déu de Queralt doncs, sí, és una mica de tots, sí, de tots els berguedans, i fins i tot podríem dir que de moltíssima, de tothom qui vulgui que en sigui patrona. Un dels objectius precisament és aquest Queralt 2016. Com veu la feina que s'està fent? Doncs en part recolliré idees que he dit, però les aplicarem a Queralt 2016, no? També és lloable i sorprenent en positiu les persones que, almenys pel que jo he pogut veure, no, han mostrat interès i al mateix temps estan mostrant implicació per celebrar aquest centenari. Jo recordo la primera reunió a la que vaig assistir, que si no m'equivoco va ser a la tardor-hivern del 2012-13, quan vaig arribar aquí.
que sé que vaig pensar interiorment, uau, estem parlant d'un aniversari del 2016 i se'ns convoca una reunió ara. Ara he anat entenent la importància de preparar un temps i de fet ja ens estem adonant que hi hauria coses que més temps necessitarien. Però bé, en tot cas, ja em vaig veure en aquell moment que molta gent d'àmbits diferents, sobretot perquè hi havia molta gent que no coneixia en aquella reunió, feia poc que havia arribat i per tant vaig pensar, i veia que tothom venia d'una entitat o d'un barri i d'un col·lectiu diferent, no? Vaig pensar, uau, quin munt de gent, que bé, quina moguda, sí que mou, que era alt. I això va lligar molt amb un desig que es va expressar en aquella primera reunió i que pràcticament com una mica, com un ritornello va sortint arreu, que és que era el 2016 sigui una celebració transversal, que no sigui estrictament religiosa, vinculada a la Mare de Déu, sinó que sigui de tots els àmbits de Berga. I això ho vaig escoltar com un desig, però al mateix temps ho vaig veure com una primera realitat en aquella representativitat, no? Llavors, això jo ho comprenc i crec que ha de ser així, no? I ho dic com a mossèn i com a creient. És a dir, Queralt és la Mare de Déu, és el santuari, Queralt és la muntanya, és l'espai, Queralt és la memòria de quan hi pujava amb l'àvia, Queralt és la memòria dels esdeveniments que he viscut en família, Queralt és la memòria del que històricament la ciutat de Berga ha viscut i les seves entitats. Per tant, és moltíssimes coses, no? L'important és que cadascú hi pugui viure allò que li és propi i específic, no? Des de la parròquia, certament hem d'aprofitar que era el 2016 per subratllar el que significa per un cristià la confiança i l'exemple de Maria de Natzaret. És el camí per on hem d'anar, no? Però en el moment que el santuari està en el paratge en què està, doncs automàticament el qui estimi la muntanya, el qui estimi el silenci, el qui estimi un lloc on anar a celebrar la memòria de tal, pujarà a Queralt, no? Per tant, la transversalitat hi ha de ser. És veritat que un cop l'embranzida inicial de dir ha de ser transversal i tothom va mostrar interès, doncs hi ha episodis de tot i està havent episodis de tot. És a dir, hi ha dies en què, pel que veig jo com a reflex, com a fotografia, a les reunions de la Comissió del Centenari, que estan obertes certament a més participació, aprofito per dir-ho, doncs hi ha episodis en els que l'ambient és d'engrescament i un grup proposa una cosa, l'altre n'està preparant una altra, l'altre comunica que n'han fet una altra, i altres dies en què constatem més les dificultats, el no posar-nos d'acord, el semblar que tal, el que primer cal fer una cosa abans d'una altra, i això, com en tot grup humà, doncs erosiona i és un perill, per dir-ho així, que amenaça la bona marxa del centenari, no? Jo diria, en aquest sentit també ens fa falta una mica de maduresa. Hi ha persones validíssimes que estan posant-hi moltes hores a les reunions o al dia a dia de les seves entitats, no? Llavors, és molt important, jo penso, treure ferro als petits problemes que hi puguin haver, sigui entre nosaltres, sigui de dificultats, treure ferro, perquè ja sabem que n'hi ha, no tothom té el temps per fer-ho tot, no hi ha els mitjans econòmics per fer-ho, és a dir, les dificultats sabem que hi som. Per tant, no dic obviar-les, però sí no fer-ne una tragèdia, perquè hi són i ja està. Per tant, treure ferro d'això, treure ferro de protagonismes i, en canvi, subratllar el que veiem que podem fer, el que es va fent i obrir bretxa per aquí. Perquè això també dona més alè als possibles que s'hi puguin anar incorporant. No? Més que no pas un discurs una mica derrotista, doncs veure el que hi ha, el que podem i caminar per allà. Fa 25 anys, diguem, la gent va sortir al carrer, va omplir carrers, va ser molt celebrat, sí, sí. Durant els dies de la novena a la ciutat de Berga i també doncs, allà on va anar la Mare de Déu de Queralt. Creu que serà igual ara els 25 anys o 25 anys més tard, com a tot ha canviat una mica, sí. Però com a contraposició a això, potser aquesta vegada hi ha més peticions a que la Mare de Déu visiti poblacions a la comarca que no pas fa 25 anys. Del 75è aniversari, certament jo el que n'he vist és les fotografies i n'he escoltat el que doncs, m'aneu explicant els mateixos berguedans. Sí, no? És a dir, serà igual però diferent. O serà diferent, però hi haurà coses iguals, perquè allò essencial, la Mare de Déu, doncs allà està, no? Hi ha el desig de no pensar el centenari reproduint coses, no? És a dir,
repetint el que s'ha fet perquè ja es va fer. No? Precisament hi ha el desig, o més aviat hi ha el desig de dir, vinga, va, pensem què pot ser bo ara, el 2016. No? Però clar, simultàniament hi ha la constatació, hi ha la consciència de que la millor manera d'agafar bones idees pel 16 és, caram, veure què s'ha fet els altres anys i com va funcionar. No? A nivell de resposta, jo suposo que també hi haurà sorpreses. Hi haurà sorpreses. En el sentit que potser un determinat col·lectiu o un determinat acte o manera de fer els actes que va ser com molt tal, potser no tindrà tant ressò o no serà tan... Però en canvi sembla ja que s'estan com cuinant línies de força noves, no? o paral·leles, o que se sumin o que canviïn o el que sigui. No? I una cosa molt concreta, encara que sigui detall, és que efectivament sembla que hi ha alguns pobles del que sigui el Xiprestat comarca que han mostrat interès en que la Mare de Déu pugi. No? S'ha d'acabar de fer el calendari, s'ha de parlar amb els mossens del lloc, s'hi ha parlat, però s'ha d'acabar de parlar en concret, no? amb els ajuntaments, tal, però sí, ja sembla que com que mediàticament tot és com a més fàcil ara, sembla que també sigui més fàcil el dir, doncs vinga, va, que si la Mare de Déu baixa finalment uns dies abans de la novena pròpiament dita, doncs aprofitar-ho perquè visiti alguns llocs més que altrament no visitaria. Sí, sí. Molt bé, tot i això hi ha molta feina per fer encara sí. amb aquesta comissió i com vostè deia, oberta, o sigui que aquí s'hi pot afegir tothom qui vulgui, qui tingui el més mínim interès per col·laborar o per aportar. No? Sí, sí. També sento sovint l'eco que m'ha fet rumiar en les reunions de dir tals persones o aquest col·lectiu, vaig parlar amb un representant seu pel carrer l'altre dia i em va comentar que estaven com sorpresos, estranyats, de que no se'ls havia convocat. No? També és una bona ocasió per aprofitar i dir-ho. Si no hi ha hagut alguna convocatòria explícita, que a l'inici sí que va haver-hi com una crida molt general explícita, allà on es va saber arribar, no és amb ànim excloent, és al contrari, no? És amb ànim incloent. Eh? És a dir, que aquell, efectivament, si hi ha algun grup que creu que, caram, nosaltres podríem aportar això o podríem fer allò i hauríem de ser, i no ha estat cridat explícitament, que no deixi d'aprofitar per venir, o si més no, per contactar amb algú de nosaltres, algú que pugui saber que està posat amb el tema de que era el 2016, per dir-ho, no? per sumar-hi. Doncs ens ha passat el temps volant, com aquell que diu. Estaríem més estona, però hem esgotat ja el temps de conversa. Parlo una mica massa, a vegades també passa els cervots, això. No. Intentem tallar una mica. Molt bé. Marc Maixac, una de les seves grans aficions, pel que sabem, és caminar per la muntanya. Això sí que li agrada, no? M'agrada molt, sí. Perquè vostè no para. Diguem, entre mig de setmana, suposo, o tota la setmana, camina per Berga i comarca, però també quan té una estoneta se'n va a caminar a la muntanya. Sí, m'agrada caminar. Penso que, en part, m'agrada molt caminar perquè jo sempre he estat molt patós amb l'esport. Tota la meva família ha estat molt patosos. I quan, després de l'adolescència, vaig descobrir que, malgrat ser un zero al futbol, sabia caminar, tirava força, doncs em vaig a crescar per aquí. Llavors, en aquestes estem. Per això també és una bona ocasió aquesta per aprofitar a pujar les caminades nocturnes a Queralt el dia 7 de cada mes. El dia 7 de cada mes? El dia 7 de cada mes, a dos quarts de nou del vespre, ens trobem a la plaça Sant Pere i comencem a fer via cap a Queralt. A les 9 aproximadament a Fumanya, perquè hi ha gent que s'hi suma a Fumanya. Hi ha una família de Prats de Lluçanès que està venint i s'hi suma allí. Molt bé. I després ja fins a Queralt, qui vol porta un entrepà, pugem al Cambril i baixem. Molt bé, caminades nocturnes, també dins els actes del centenari. D'aquest centenari de la coronació. Doncs escolti, ja quin seria el seu desig ara, aquestes festes, que d'aquí 4 dies les tindrem aquí? Quin seria el seu desig, mossèn? Bé, penso que el desig de dir per Berga, bé, que tothom pugui viure, no? Aquests dies de Nadal a prop dels qui estima, o si més no dels qui té a prop i amb qui conviu el dia a dia, no? I que això sigui com una petita bomba, un petit impuls positiu per l'any que tenim per endavant, no? Això a nivell més local. I a nivell del nostre món, doncs, està clar, no? Ho he de dir en el meu àmbit, no? Però la pregària per la pau al món, sabent la complexitat de les coses i el molt que se'ns escapen els problemes, doncs no pot deixar d'estar present en el creient, no? I per tant en mi, així m'hi poso. Doncs un plaer tenir a mossèn Marc Majà avui Igualment. Aquí a la conversa. Moltes gràcies, i que continuï tota aquesta feina
que porten a terme i que tant de bo molta d'ella no s'hagués de fer. Això mateix, Però si s'ha arriba de un fer, dia, doncs sort que hi ha la sí, gent els voluntaris. que vostè ho diu, els voluntaris i tota la gent doncs, que fan possible, fan possible que doncs, en un problema hi hagi precisament això, un intent de solució o una solució. Moltes gràcies. Molt bé, a vosaltres, gràcies i fins la propera. I a vostès, doncs, el que els diem, sobretot des d'aquí, és que si es troben amb qualsevol iniciativa de cara a les persones que realment ho necessiten, facin aquesta col·laboració, facin aquesta passa. Participin també i ajudin a que tots, com a mínim, puguem viure dignament, no durant aquestes festes, sinó durant tot l'any. Gràcies per la seva atenció. Els esperem la setmana que ve aquí, a la conversa, a Televisió del Berguedà. Que vagi bé. Adéu-siau.